la pista esportiva de Pompeu Fabra ja fa un temps que es pot veure tapada i amb un aspecte força diferent del que tenia abans. Ara gaudeix d'una coberta i sembla que l'espai s'ha renovat. De totes maneres, el dia 20 de setembre van començar les tasques per poder arreglar l'entorn de la pista i enllestir alguns detalls de la seva construcció. Amb les obres que es tenen planificades, s'instal·larà el nou enllumenat i es polirà el paviment de la pista. Per altra banda, aquestes darreres actuacions permetran millorar i resoldre l'accés a la pista i construir una grada d'un nivell. Les obres que tenen previst acabar-se d'aquí a un mes també serviran per enjardinar els voltants de la pista i reformar els exteriors dels vestidors. A mitjans d'octubre, doncs, tots aquells usuaris que ho desitgin podran disposar de les instal·lacions.